a l'obra, concretament al camp de futbol de Carlet. Allí està en directe Carme Bor. Carme, com va sorgir la iniciativa i quina és, en definitiva, la seva finalitat? Molt bon dia. Es tracta d'una iniciativa de l'Agència Energètica de la Ribera, a la qual s'han afegit 10 municipis de tota la comarca, entre ells este en el que es trobem, Carlet, i en el qual han començat a fer-se les instal·lacions. A través d'esta iniciativa el que fan els ajuntaments és llogar el sostre d'instal·lacions municipals a l'empresa perquè col·loque les plaques solars i així el municipi es pugui garantir l'autoabastiment d'energia, a més una energia neta i que no causa cap impacte visual en la població. Només a Carlet s'han llogat 4 sostres d'instal·lacions municipals, entre ells este que veuen és el poliesportiu que està al costat del camp de futbol i així s'han començat a instal·lar 360 plaques que generaran una potència de 83 quilowatts o el que és el mateix, garantirà el consum anual d'energia a 33 vivendes de la població i, a més, deixarà d'emetre a l'atmosfera 53 tones de CO2. Perquè es facin una idea molt gràfica i aclaridora del benefici mediambiental d'esta iniciativa, només amb aquestes plaques que s'han instal·lat en este poliesportiu és com si s'hagueren plantat, diuen, més de 2.600 arbres. Es tracta d'una iniciativa que anirà ampliant-se, aniran afegint-se municipis fins a un total de 24 i el que està clar és que al llarg d'este any es faran 27 cobertes en diferents municipis que generaran una energia de 1,2 megues. Estem al terrat de l'Ajuntament d'Algemesí. En unes setmanes esta zona en desús es cobrirà de plaques solars. És l'aposta que han fet 10 pobles de la Ribera Alta i la Ribera Baixa, com ara Carlet, Benicull, Llaurí o Guadassuar, per les energies renovables. Estes localitats han llogat les cobertes de 27 instal·lacions municipals per a col·locar plantes fotovoltaiques. Cada consistori percebrà uns 4.000 euros a l'any de mitjana i, cosa encara més important, l'energia que es produïsca servirà per abastir 500 famílies. Entre les cobertes que els ajuntaments estan llogant hi ha des dels sostres de grades de camps de futbol, les terrasses dels ajuntaments o fins i tot les cobertes dels nínxols. De fet, ací a Carlet, en este recinte, ja s'estan instal·lant 96 plaques solars. L'Ajuntament de Carlet va tindre uns ingressos i, sobretot, per la no emissió del CO2 de les 300 tonellades de CO2 que no emitirem. El gran benefici que estem obtenint en aquestes licitacions conjuntes és que nosaltres d'alguna forma sí que podem llogar el que és la coberta municipal de forma conjunta, cosa que individualment no podria fer, i estem traient un rendiment econòmic. Este cementeri no serà l'únic que formarà part de la xarxa creada per l'Agència Energètica de la Ribera. Al final de l'any es llogaran 36 cobertes més que serviran per abastir 700 famílies. L'objectiu és aconseguir almenys un 20%, que un 20% de l'energia consumida provinga de renovables i, per tant, en aquest camí estem. En total participaran en la iniciativa 23 localitats.